L'aigua és el principi de totes les coses. Així ho afirmava ja, fa més de 2.500 anys, Tales de Milet, un dels 7 savis de l'antiga Grècia. Qui és considerat com el primer filòsof de la humanitat sabia que l'aigua és l'element bàsic de l'univers, el primer i alhora l'últim, del qual tot procedís i al qual tot torna. De l'aigua sorgís la vida. És garant de l'existència de les espècies, de la civilització, de la prosperitat i de qualsevol futur imaginable. Origen de la vida i pesa transversal de totes les seues manifestacions. És agricultura, alimentació i salut, naturalesa i biodiversitat. Ciència, innovació i investigació. És economia, indústria, digitalització i progrés. És cultura, societat, tradicions i identitat. Poesia, fotografia i comunicació. Energia i vida. Molta vida. El seu poder és estratègic i únic. És condició necessària per a la vida, però és un recurs escàs. Cuidar de l'aigua i preservar-la només és a les nostres mans, perquè continua sent per sempre el principi de tot. 22 de març de 2023, Dia Mundial de l'Aigua.